Senyor Villeter, que el feia a Madrid amb el rei. Veuràs, tan bon cop vaig arribar a Madrid, me'n vaig anar directament a Palau. A la porta em va atendre una mena de camarlenc que em va comunicar que Sa Majestat no podia recibir-me i que, sentint-ho molt, ja me'n podien tornar. A l'estació, un em va informar, un que viu allà a Madrid, em va informar que el de Savoia està a punt d'abdicar per donar pas a la República. Vet aquí perquè el senyor rei no estava per rellotges. Ja veig que no t'has entrat de res del que t'he dit, oi? Sí, sí, de tot. De tot. Senyor Villeter, la nevera ha marxat i no hi he pogut fer res. Em sap greu. Sí, ja ho sé, fill. A mi també m'ha deixat una nota. Ja t'ho vaig dir que era una noia imprevisible, però és la meva filla. I malgrat els seus rampells, jo me l'estimo molt. Bé, tot això ja no podem fer res, però hem de parlar d'altres coses. Bé, seiem aquí. Jo, entre l'anada i la tornada de Madrid, he tingut molt de temps per pensar sobre el que aquí està passant, el que pot passar i sobre el teu futur. Tu ets un home molt intel·ligent, massa per fer només de rellotger. Vull que estudiïs lleis a la universitat i que comencis tan aviat com sigui possible. Que et surtis fer un bon advocat. Però ara sóc el rellotger de Gràcia. Però tota la vida no pots igual, hem de millorar. Les coses canvien i de vegades no les sabem mesurar. I tu això ho has pogut viure ben de prop, oi? Mira, fill, un diploma amb un títol t'anirà molt bé per tu. Fes-me cas, fill. Au, i ara vés a veure la teva mare i ben segur que ella es posarà molt contenta.